Hola a tothom. Avui explicaré la diferència entre una raó i una proporció i a més explicaré també què passa quan no coneixem alguns dels termes d'aquestes proporcions. Així doncs, comencem. Quan nosaltres parlem d'una raó, estem parlant d'una comparació entre dues quantitats, és a dir, no busquem un total i mirem quina proporció hi ha de certes coses en una capsa. Per exemple, no mirem que si de 10 pilotes que tenim en una capsa 3 són de bàsquet, diem el 3 entre 10 pilotes, sinó que el que estem dient en aquest cas és per cada 3 pilotes de bàsquet, quantes hi ha de la resta? En aquest cas seria un 3 entre 10. Anem a fer-ho més simple. Anem a imaginar-nos dues capses plenes de pilotes. Com podem veure, en aquestes dues capses, ara mateix hi ha 4 pilotes per capsa, en el que en total tenim 8 pilotes. Clar, si nosaltres ho expressem així, què podem dir? Que per cada dues capses hi ha 8 pilotes. O dit d'una altra forma, cada 8 pilotes obtenim dues capses. Això com ho podem expressar? Doncs molt senzill. Si nosaltres el que volem saber és quantes pilotes hi ha per cada dues capses, escriurem la fracció tal que el numerador serà el número de pilotes i el denominador serà el número de capses. Això es pot reduir, ja que sabem que el 8 entre 2 es pot expressar com un 4 entre 1, o el que és el mateix, que cada capsa conté 4 pilotes. Si el que volem saber per contra és com sabem quantes pilotes hi ha, tenint en compte que hi ha dues capses, el que farem serà dir el número de capses que hi ha i el número de pilotes que hi ha. O el que és el mateix, podem dir que per cada capsa hi ha 4 pilotes. Veiem que efectivament és el mateix, el que passa que un està amb les pilotes en el numerador i en l'altre les pilotes estan en el denominador. Però al final la idea és la mateixa, és a dir, per cada dues capses hi ha 8 pilotes. En aquest cas podem veure que he relacionat les dues fraccions tenint en compte cadascuna de les frases que se li pot assolir. És a dir, per cada dues capses hi ha 8 pilotes, en aquest cas ens estem enfocant en aquesta fracció d'aquí, per això l'he escrit, i per cada 4 pilotes hi ha una capsa, que seria aquestes fraccions aquí. Al final la idea és la mateixa, però la manera d'expressar-lo, tant en fracció com en frase, també és diferent. Ara anem a veure què és una proporcionalitat. Bàsicament, per una proporcionalitat nosaltres necessitem dues raons o més diferents. Però per què necessitem dues o més? Doncs perquè al final nosaltres el que estem fent és buscar les fraccions equivalents. De forma que posem el mateix exemple que hem vist abans, és a dir, el de les capses i les 4 pilotes. Un altre cop hem pogut veure que hem escrit la raó en el qual tenim 8 pilotes per cada dues capses. Però, què vol dir això? Doncs que nosaltres afegíssim una tercera capsa, és a dir, en comptes de tenir 2, en tinguéssim 3, anem a dibuixar-ho. El que podem veure què és? Doncs que si nosaltres intentem igualar, oi que realment sí que tindríem que cada capsa al final tindríem el mateix número de pilotes? Com ho sabem això? Doncs perquè si nosaltres agafem aquestes dues proporcions, és a dir, jo agafo que de 8 pilotes equivalen a 2 capses i 12 pilotes equivalen a 3 capses, si jo aquí faig la divisió, 8 entre 2 em dona 4, però és que a més el 12 entre 3 també em dona 4. Precisament el fet de tenir que els dos resultats em diu que té 4 pilotes cadascuna de les capses, puc confirmar que aquesta divisió o aquesta fracció, en tot cas, tinguéssim el número de capses que tinguéssim i tinguéssim el número de pilotes que tinguéssim, això em donaria que hi ha 4 pilotes, i aquest 4 és la constant de proporcionalitat, que es considera com una K. Aquesta constant de proporcionalitat l'escrivim per aquí com una K. I per què és important aquesta constant de proporcionalitat? Doncs perquè ens ajuda a esbrinar si dues fraccions són proporcionals o no. Hi ha alguna forma, a part de fer les divisions, que ens permeti veure si dues fraccions o dues raons són proporcionals o no? Doncs efectivament sí. Què és el que podem fer? Doncs bàsicament multiplicar els extrems, de forma que jo multiplicaré
el 8 per 3 i d'altra banda multiplicaré el 12 per 2. I si el resultat de les dues operacions em dona el mateix, llavors voldrà dir que estem davant de dues raons amb proporcionalitat. Anem a fer el càlcul. D'igual manera que hem fet les divisions del 8 entre 2 i el 12 entre 3, el 4 ens dona el mateix resultat. Aquí podem veure que efectivament a l'haver fet el 8 per 3 aquí ha donat 24 i el 2 per 12 també ha donat 24. Com tenim el mateix resultat, podem afirmar que efectivament aquestes raons són proporcionals. D'aquesta forma podem veure que en qualsevol dels dos mètodes podem arribar a la mateixa conclusió. Amb tot el que hem explicat fins ara, podem fer-nos la següent pregunta, que és què passa quan nosaltres sabem que tenim dues fraccions que són proporcionals, però resulta que no se'ns diu en cap moment algun dels valors. Doncs és molt senzill. Anem a escriure per aquí una mica el què passa amb això. Si nosaltres sabem que dues raons proporcionals tenen aquesta forma, és a dir, A entre B és igual a C entre D, nosaltres ho podem pensar també amb números, de forma que 2 entre 8 és igual que alguna cosa que no coneixem entre 12. Nosaltres sabem, perquè ho hem vist abans, que A per D és el mateix que B per C. I si aquests resultats donen el mateix, llavors podem concloure que les raons són proporcionals. Com ho farem amb els números, tenint en compte que no coneixem un dels valors? Primer de tot multiplico el 2 per 12. Aquest 2 per 12 hem dit que em donava 24. I un cop tenim el 24, anem a veure què és el que passa amb el 8. Com perquè siguin proporcionals, jo he de multiplicar el 8 per algun número perquè em doni 24, i nosaltres aquest número no el coneixem, què és el que farem? Doncs, sabent per teoria, bàsicament, jo puc trobar aquest número que no conec fent la divisió de 24 entre 8. Així doncs, vaig a fer la divisió. Ja sé que 24 entre 8 em dona 3, així doncs el número aquest d'aquí el posaré aquí. Què és el que he fet aquí? Molt simple. Jo he multiplicat a l'A per al D i l'he dividit entre el B, que és el mateix que al final fer la multiplicació de la diagonal o dels extrems i ho dividim entre el número que es queda suelto. Això funciona així per tots els números? Doncs anem a comprovar-ho amb un altre exemple. Ara mateix, quin és el número que em falta? Ara mateix el número que em falta és l'equivalent a la D. Però seguim tenint aquesta forma. Llavors, anem a escriure aquests números de forma que nosaltres puguem tenir això mateix amb la idea que hem vist prèviament. Per tant, agafaré el B per la C, és a dir, el 8 per 3, i el dividiré entre el que em queda suelto, que en aquest cas és l'A. De forma que nosaltres obtenim aquesta fracció d'aquí. Això, recordem que ens ha de donar el resultat d'això d'aquí. Doncs anem a calcular-ho. 8 per 3 són 24, entre 2 són 12. Així doncs, nosaltres amb aquest resultat podem escriure aquí que el resultat que em queda aquí sota és el 12. S'ha mantingut la idea de que al fer la multiplicació dels extrems i dividint-ho entre el número que se'm queda suelto em dona exactament el resultat del número que em queda per descobrir? Doncs efectivament sí. Així doncs ens hem de quedar amb la idea de multipliquem els números extrems i dividim entre el que no coneixem. I amb això haurem resolt la major part dels problemes on no coneixem algun dels valors. I com sempre us deixo algunes activitats per poder determinar si heu entès o no tota la teoria. De forma que tenim un per veure si som capaços d'identificar quines són les raons d'aquestes afirmacions, tenim un altre per veure si són sí o no raons proporcionals les parelles de raons que tenim, i per últim tenim el intentar trobar el valor que ens falta. Com sempre tenim totes les respostes, així que amb tot això espero que us hagi servit i ens veiem en un altre vídeo.